Estat Ucònia és un projecte que va començar el 2015 amb la sortida del nostre primer EP, l'inici de l'inèrcia, que ja no està disponible enlloc, però que està guapíssim. Cosa meva. I vam decidir unir-nos perquè ja teníem inquietuds artístiques en el món de la música, ja portava uns anys rapejant i a mi em flipava tot el que feien i vam decidir unir-nos per connectar els nostres deliris, les nostres denúncies i fer un projecte de música que treballés des del rap però que fos atípic i que... Molt encarat també a l'humor i ja des d'un inici vam decidir com que la idea era passar-s'ho bé tot i reivindicar tot el que ens molestava o el que creiem, vaja. Aviam, o sigui, ja la teníem força rodada, en general. No vam assajar res, però clar, l'estàvem fent en concerts i ens funcionava bé. La part del final sí que era la que més ens interessava com coordinar-nos, perquè havíem fet realment alguna barbaritat en algun concert. I, bueno, va quedar prou xula. Ens vam coordinar prou. Sí. Jo crec que ho vam viure amb uns nervis així, d'aquests que molen, de dir, uah, que xulo això que està passant i que divertit. No crec que tampoc arribéssim a patir-ho, perquè al final pues, una cosa com aquesta és per passar-s'ho bé. No? Sí, amb més ganes que nervis pròpiament. Clar, ganes de fer un bon show i de passar-nos guai. Crec que tenim una cosa molt xula, que és que ens inspirem molt l'una a l'altra. A vegades ell comença la cançó i dic, buah, em sumo, i venga, i seguim cap allà, i a vegades soc jo que dic, mira, tinc aquesta volada, o tinc moltes ganes de tractar aquesta qüestió, i tenim aquesta cosa d'inspirar-nos molt a l'hora d'escriure.